Des d'Esquerra Republicana aquest mes de gener hem aprovat una moció per unanimitat demanant que es doti de recursos tant tècnics com humans la comissaria de policia de la nostra ciutat. No entenem que s'estigui precaritzant quelcom tan bàsic com és l'expedició de documents oficials, que serveixen sobretot per al col·lectiu de la nova ciutadania i la immigració per renovar la residència, però també per garantir els seus llocs de treball. Però no és només des de l'àmbit municipal que hi estem treballant, també ho estem fent des de totes les administracions on Esquerra està representada. Tot i que a Catalunya no tenim competències en aquesta matèria, des de les institucions, des del Parlament de Catalunya, hem fet tot el possible perquè això avanci. De fet, recordem la feina al capdavant de la Conselleria de Drets Socials per part del conseller Chakir, que mantenia els contactes directes amb la delegació de govern d'Espanya per tal d'agilitzar tots aquests tràmits en els menors. També els companys a Madrid, al Congreso, fan una feina en aquest sentit. I és que on Esquerra hi és, la feina es nota, perquè sempre estem al costat de la gent.